Bon dia, amics de YouTube. Tornem amb un altre vídeo, la segona part de la sèrie dedicada a la ruta per Teruel i la Silent Route. Si voleu veure la primera part que us surt ara en pantalla, heu de clicar la pestanya que us sortirà a continuació o anar directament al canal. Aquest segon dia vam iniciar la marxa sortint d'Andorra i circulant una estona per la A1402. En pocs quilòmetres ja vam girar a l'esquerra per agafar la A1416 i en breu el viatge ja va tenir les seves primeres recompenses. Vam arribar al mirador de Alloza. Des d'aquest mirador, situat a peu de carretera, es pot observar al fons el municipi envoltat del que sembla a la llunyania camps d'olivers i ametllers. Però la recompensa va venir d'aquesta àguila, que ens va regalar el seu ball aeri mentre estàvem al lloc. Una vegada incorporats a la via, vam seguir la nostra ruta per una carretera plana, amb molt pocs desnivells, amb rectes llarguíssimes i revolts molt suaus. Quasi tot el trajecte va estar decorat per un paisatge amb grans extensions de camps de cereals que ja s'havien conreat i també alguna explotació ramadera. Tot el trajecte vam divisar àguiles, que destacaven sobre el paisatge buit. Això és el que senyalava en aquesta ocasió i a d'altres més endavant la Maria. Se m'oblidava! No oblideu clicar like al vídeo i subscriure-us al canal, a més de clicar la campaneta. Així rebreu una notificació quan pengi un altre vídeo. Tot això ho trobareu a YouTube, a baix del vídeo a la dreta. Van deixar a la dreta una primera intersecció que anava a Alloza, però nosaltres vam seguir recte, ja que faltava menys per arribar a l'inici de la ruta del silenci. Passada aquesta intersecció, el paisatge començava a canviar. Els primers boscos començaven a aparèixer tímidament. I una altra àguila vam veure. Aquesta es va enlairar del voral de la carretera i pel que em va semblar estava menjant les restes d'algun animal atropellat. Deixem un altre cop a la dreta la intersecció de Crevillent i això significa que tornarem a estar una altra vegada molt a prop de la N420, una carretera que si no l'haguérem deixat al sortir de Reus haguérem arribat al punt on començarem la ruta del silenci en un parell d'hores.
Ja estem a la venta de la Pintada, municipi de Gargallo. Està situada en una cruïlla de carreteres, la N420, la A1416 per la que hem vingut i a pocs metres la A1702, la ruta del silenci. Aquest punt és un dels dos extrems de la ruta de 63 quilòmetres amb diversos paisatges espectaculars i llocs molt interessants. Ara ja, amb les fotos de l'inici de la ruta, continuem la nostra marxa. Aquesta carretera passa per la comarca Andorra, Sierra Los Arcos, que és on estem ara, i acaba al Maestrat Terolès. Com podeu observar, ja estem degustant la muntanya, i els boscos ja són més abundants. En pocs quilòmetres vam fer la primera visita de la ruta i vam agafar una pista de terra dura i grava. Aquesta pista la vam seguir durant uns 3 quilòmetres. Vam travessar alguns camps de conreu i alguna granja i al final vam arribar a l'aeròdrom del Campillo. L'aeròdrom del Campillo es troba dins el municipi de Julbe. Va ser construït per l'exèrcit republicà per recolzar la batalla de Terol. Finalment va ser ocupat el 15 de març de 1938 per les tropes franquistes. Encara es poden observar a l'edifici que queda en peus els impactes de bala i, caminant per la zona, encara s'observen restes de trinxeres i nus d'ametralladora. De la pista ja no es pot observar res, perquè s'ha desdibuixat amb el pas del temps i per la vegetació. Vam seguir la nostra ruta i tot seguit vam trobar el primer monument, el monument a la salutació motera. Vam seguir la ruta i ens vam aturar en breu a Julbe. Després de fer un refrigeri, donat que feia molta calor, vam tornar a parar al següent monument, el de la cabra hispànica. I com sempre, aquest viatge vam fer amb la Moto Guzzi V85 TT Travel. Ara us parlaré de la moto, que encara no ho he fet encara. Donat que fitxes tècniques i comparatives les podeu trobar tot arreu, jo només us parlaré una mica de les meves sensacions com a propietari.
En aquest vídeo no he fet els 10.000 quilòmetres encara, i quan faci els 10.000 ja us parlaré en el vídeo que pertoqui. Aviam, sobre la Moto Guzzi V85 TT Travel. És una moto amb molt par i una potència adequada per al que està pensada. De sèrie, està equipada amb uns pneumàtics molt asfàltics, que van molt bé i es mengen tots els rebrots de meravella. En aquesta moto, normalment, sempre anem dos, i si fem un viatge amb equipatge, va sobrada i no s'entera del pes que porta a sobre. És una moto que si la reserves i vas a velocitat legal, té un consum moderat, que s'ajusta a les publicacions oficials. Què més dir? Simplement que quan agafes aquesta moto per una carretera de muntanya, indiferentment de com estigui l'asfalt, et sents en pau, com si estiguessis ballant una dansa suau i la teva parella t'entengués perfectament. Més endavant, com us he dit, ja us parlaré més de l'allargatge. I seguint amb el viatge, com podeu observar, ara estem començant a baixar lleugerament. Intermitentment, sobre aquest traçat nou de la carretera, es deixa veure a banda i banda petits trams de l'antiga carretera. En aquest punt vaig fer un crit d'exclamació a Maria, perquè a la llunyania va travessar la carretera un cabirol, però estava tan lluny que no el vaig captar amb la càmera. Si us fixeu, ara estem baixant una vall. Es tracta del Barranco de los Degollados i al fons arribarem al riu Guadalete. Sobre el riu Guadalope ja us vaig parlar en el vídeo anterior, del qual podeu trobar un enllaç a la descripció del vídeo. No cal dir gaire cosa, perquè aquest indret ja parla per si sol del seu encant. I en aquest mateix punt és on comença la zona coneguda com a Órganos de Montoro, unes espectaculars formacions calcàries en forma d'agulles. També quan passàvem per aquesta carretera donava la sensació de que estiguessis en un altre món. Les muntanyes semblaven restes de dracs o algun altre ésser tret d'alguna pel·lícula de ciència-ficció. Dance on fires of the sun. I wanna drown inside your ocean, giving all of my devotion. Lay you into the rapture goes. I'll still let you in to break me apart. I don't need your love, need a broken heart. Just one touch and I can feel everything. Oh, I need you to breathe me.
Tot circulant, vam tenir una altra sorpresa. Maria em va dir que m'aturés perquè havia vist alguna cosa al voral. I mentre es feia alguna fotografia al paisatge, ella va arribar al que havia vist. Es tractava d'una ploma d'àguila, curiosa troballa per estar al costat d'una carretera. Aquest tram de carretera passava per una zona xulíssima. Nosaltres la fèiem de baixada. Toms tancats i regirats serpentejaven la muntanya. Aquest complex que trobem passat el túnel va ser antigament una fàbrica de paper moneda i les vivendes dels treballadors. Després de tancar-se, sobre el 1948, al 1974 es va convertir en un hostal. Seguint una mica més, arribem a una comilla que ens porta als túnels de Pitarque, però tenia la càmera apagada i no es va gravar. Ho deixo pendent per una altra ruta més endavant. I ja passant el riu Pitarque, tornem a remuntar la muntanya. La veritat és que no vam creuar-nos gairebé amb ningú, tot i ser diumenge i una ruta tan popular. I el fet és que em va sorprendre. Sens dubte, aquesta ruta la tornarem a fer en una altra ocasió, prenent a més alguna de les carreteres locals que hi ha entre aquestes muntanyes. Ja som al port de Villarluengo, situat a una alçada de 1.130 metres, més o menys a la meitat de la ruta. La veritat, l'he trobat una ruta molt interessant i la pots fer d'una tirada disfrutant de la carretera o més tranquil, visitant i aturant-se als jocs d'interès i espais recomanats. Villarluengo, un altre municipi de la comarca del Maestrazgo. Està situat en un espoló de la muntanya del Monte Santo. Ens vam aturar en aquest revolt, ja que hi havia un espai per aturar-se i fer unes fotografies espectaculars del poble, a tocar del cingle. Sens dubte, algun dia vindrem a visitar-lo, amb més calma. I quan anàvem a seguir la ruta, em va cridar molt l'atenció aquest antic cementiri i al fons l'ermita de Sant Bartolomé.
Ara passem per una altra zona impressionant. Los estrechos de Cañada de Benatanduz. Aquestes formacions geològiques, la veritat és que impressionen. I arribem a un altre poble, a Cañada de Benatanduz, un altre municipi del Maestrazgo. I en molt poca estona vam arribar a aquest indret, el Caimán. El motiu de que estigui aquesta reproducció d'un autobús és el següent. Representa l'autobús de línia que cobria la zona el 1948. En aquest indret va haver una escaramussa entre els maquis de la zona i la Guàrdia Civil. Per la zona també hi havia vaques pasturant, i això em va fer recordar, feia unes setmanes, quan vaig estar fent la Transpirenaica. I ja vam arribar al final de la Silent Route, que coincideix amb el port de Cuarto Pelado. I des d'allí ens vam dirigir a Cantavieja, per seguir la nostra ruta per una pista molt xula. Aquesta pista la vam agafar sortint de Cantavieja direcció a Mirambell, i en pocs quilòmetres a la dreta ja ens la vam trobar. Es tractava d'un antic camí, ara una pista agropecuària, amb trams de terra, formigó i asfalt molt trencat, però amb el seu encant, ja que passàvem a tocar els diferents ramats que hi havia per la zona. I així vam arribar a aquesta peculiar cruïlla de camins, amb aquest pilar de pedres al mig, el camí de Cantavieja, per on havíem vingut, un altre que anava cap a Mirambell i el tercer que anava cap a la Cuba, que serà el nostre pròxim destí. Quan vam arribar a la Cuba, ja vam deixar la pista i vam agafar la carretera. Vam passar per diversos pobles, entrant una mica a Castelló i tornant a Terol. Vam parar a dinar a Vallderroures, a la comarca del Matarranya, i vam tornar per el Pinell de Brai i després Miravet. Però d'aquestes carreteres ja parlarem en una altra ruta i un altre vídeo. Esperem que us hagi agradat, cliqueu like, cliqueu la campaneta i subscriveu-vos al canal.